Bé, hola a tots. Què tenim a les, que, o què tinc a les meves mans? Tinc una motxilla de 480 grams, de 20 litres, de la gent de Salomon, en concret de la gama S-Lab. És una motxilla que es diu Advanced Skiing Peak. És una motxilla que neix de la filosofia del trail running, però no és una motxilla només pensada per a trail running. És una motxilla per fer la muntanya el més ràpid possible, on a vegades sí que trotem, però on normalment el que fem és caminar molt i molt de pressa. Què és el que té de particular una motxilla com aquesta? És una motxilla que està feta amb un nylon exterior de 70 deniers. És una motxilla que, com podeu observar, munta unes cordes, una sèrie d'ativadors que estan fets amb un Kevlar. La idea és que aquest material sigui molt resistent, encara que sigui molt prim, i que estirant de diferents llocs el que aconseguim és comprimir completament la càrrega. Però què té de particular aquesta motxilla? Què és el que és diferent de les motxilles, diríem, clàssiques o habituals? Doncs això que us ensenyo ara mateix. És aquesta mena d'acabat tipus arnès. Com podeu observar, és una motxilla que no portarem penjada de les nostres caderes, sinó que la podrem portar penjada del nostre espatlla i del nostre pit, gràcies a aquesta mena d'arnès. Està fet amb uns materials sintètics molt perforats perquè ens siguin molt ràpida la transpirabilitat. I a més és un material massís, de manera que no agafa humitat. Si a més sou observadors, veureu que transparenta una àrea amb un color blau, un blau cel. En realitat el que ens trobem aquí dintre és una mena d'acolxat d'una eva que té una forma triangular, que fa una mena com de crestes amb unes zones de pas d'aire i que ens dona un punt de confort. És una motxilla per als amants de la muntanya, però sobretot per als amants de la muntanya que la volen fer molt i molt de pressa, que òbviament és una tendència que els nostres amics de Salomon estan impulsant, estan oferint producte en diferents línies, perquè la seva filosofia, la seva manera d'entendre la muntanya és aquesta, i són fidels a lo que ells són, d'acord? Lleugera, còmoda, molt ajustable gràcies al seu sistema SensiFit, d'acord? I molt pensada per anar molt i molt de pressa a l'hora de fer muntanya. Poca cosa més, espero que la tingueu en compte. Aquesta línia a mi m'agrada de manera especial i apropeu-vos-a, us les mireu, les toqueu, les proveu i flipareu, d'acord? Ens veiem i fins una altra.